Els més petits s'inicien en el futbol base a partir dels 3 anys i d'aquí fins als que superen la quarantena en l'equip dels veterans. Els més de 500 jugadors de la Unió Deportiva Viladecans salten un rere l'altre a la gespa per saludar els aficionats. És el moment de presentar oficialment la temporada. Són 40 equips, 400 famílies les que estan entorn del club i això significa una gran mobilització de persones, una gran feina per part també de la Junta del club i esperem que aquest any que la temporada tingui bons resultats. El món del futbol va incorporant noves tècniques i coneixements. A la UD Viladecans tenen molt clar el paper que hi juguen els entrenadors per fer més gran el club. Anem millorant, tenim uns entrenadors que tenen una categoria molt bona i se nota també els pares i nosaltres que lo notem, que els entrenadors cada any tenen més categoria, aprenen més. Tot i aquests avenços, els jugadors coincideixen a assenyalar que el futbol es porta dins. El futbol en mi vida, desde pequeñito llevo jugando siempre y mira, tengo 21 años y sigo jugando ahí. Es un deporte que no todos lo pueden practicar. Y es una pasión que tiene cada uno. Y si no tienes pasión, pues no puedes jugar bien al fútbol. Si aquesta passió hi afegim el suport dels seus aficionats, segur que la Unió Deportiva Viladecans recollirà molt bons resultats a final de temporada.